Laia. T'enlaires enmig d'una pluja de colors. La moda se't presta al ball de les càmeres. Nova York, Milà, París, Gaudí, Cibeles, passarel·les de fines corbes on la lluna llimona d'èxit et despulla. Ets la llavor minúscula d'una tallada de meló, pelleringa il·luminada pel flaix enlluernada, espiga de blat al vent de la fama, plomall brillant com una llança de fulles, malgrat el mirall t'enganya apagats els llums. Laia, no ets retall de la cindria indefinida que busca la saó d'una lluna plena. Els teus llavis, ventalls vermells, han caigut al llaç de la balança, venent al detall una part de tu. Els teus ulls, estels minvants, confonen la imatge entre llàgrimes i els peus, a mans del tacó d'agulla, han creuat una falsa línia d'equilibri. Consumits els dies d'aliment, torrades amb mantega de cacauet, colants de xocolata blanca, creps de plàtan banyats amb brot, flams de llet amb sucre cremat, t'apaguis com la lluna nova. I és l'Ela, de fallida del teu nom, suc àcid recollit de la maleta, qui ara t'acluca les despulles.